Hola, estimats amics de redes socials, Facebook. Estem així de nou amb tots vosaltres per a celebrar el Nadal. Avui estem a 21 de desembre, divendres, dins de pocs dies serà el dia de Nadal, el dia del naixement del nostre Senyor Jesús, en el qual tots tenim que estar alegres. I, com sempre, així una cita més amb tots vosaltres per a lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Anem a començar per una parauleta que normalment tots la sabem, però està desapareguent del vocabulari valencià. Nosaltres, quan diguem en castellà ese chico es muy listo, sempre hem dit ixe xiquet o ixe xic és molt sabut o molt sabuda si és xica, d'acord? Però ara volen, els catalanistes i catalans han fet desaparèixer la paraula sabut i sabuda, que és la paraula correcta valenciana, popular i també correcta, segons la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, per una paraula que en algunes accepcions pot considerar-se correcta, però per a esta que he dit concretament no, que és llest, d'acord? Entonces hem de dir, ixe xiquet i ixa xiqueta és molt sabut o sabuda, i llest, que no ho utilitza ningú, doncs hem de desterrar-la del nostre vocabulari, d'acord? Ixa xiqueta és molt sabut o molt sabuda, si és xiqueta, per a dir que és muy listo, que sap molt, d'acord? Que sap molt, per això és sabut. Anem a per la segona parauleta. En valencià hi ha una sèrie de paraules que acaben en OR, en OR, claror, tendror, etc., que estan desterrant-les també del vocabulari valencià, que són la terminació correcta valenciana, i fan derivar en català i els catalanistes una paraula copiada del castellà que no té realment arrelament en València, i ells diuen claredat. Claredat és incorrecte. Per tant, claror, per a dir que n'hi ha molta claror, efectivament, que n'hi ha molta llum, que tenim un dia en molta claror, efectivament, que està assolejat, que n'hi ha molta... I claredat hem de desterrar-la perquè, a banda de ser una còpia del castellà, no és propi de la llengua valenciana, d'acord? Claror. I ara una paraula que ve derivada de la paraula deport. Deport és deporte en castellà. Ja els nostres clàssics parlaven de deport i d'esport. De desport, els anglesos agarraren esport, i en valencià mai ha dit fer un esport, sempre ha dit deport. De deport ve la paraula polideportiu. Polideportiu és la paraula correcta i no poliesportiu, d'acord? Igual que és correcte deport, clàssica, popular, correcta, deport, i polideportiu. És molt correcte en valencià, és la que reflecteix la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, i poliesportiu no és correcta. L'empresa dels catalans, que per diferenciar-se del castellà han agarrat esport i esportiu, però no és correcte en valencià, d'acord? Polideportiu. Doncs anem a fer el resum de les tres parauletes. Anem a començar per sabut o sabuda, per a dir un chico muy listo, un xiquet, un chiquillo o un pequeño muy listo, és un xiquet molt sabut o sabuda, i mai llest. Un xiquet molt llest, això no ho diríem mai, d'acord? Quan hi ha molta llum, hem de dir claror. Claror. Tenim claror i no claredat. Les terminacions en OR, OR, en valencià com tendror, com foscor, són molt correctes i estan eliminant-les de
la llengua valenciana i és una característica, una peculiaritat del valencià que no hem de perdre. Claredat és una còpia del castellà i a banda és català. L'han introduït els catalanistes en la seva normativa, d'acord? Claror. I la tercera, polideportiu, deportiu, de deport, que antigament, com hem dit adés, era d'esport, els anglesos agarraren esport, i els catalans ho han copiat també dels anglesos, però en definitiva la paraula deportiu és correcta, clàssica, i la reflecteix correctament i no esport la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Per tant, polideportiu i no poliesportiu. Aquestes han sigut les tres parauletes d'avui, 21 de desembre del 2018. Espero que passeu unes molt bones festes de Nadal. Si no crec mal, el dia de Nadal serà el dimarts, dia 25, i la nit de Nadal el dia 24 per la nit, que és la vespra, quan ja passen les 12, serà ja dia de Nadal per la nit. Per això els valencians diguem la nit de Nadal, no diguem Nochebuena, diguem la nit de Nadal. Que ho passeu molt bé i que disfruteu en els vostres amics, en la vostra família, i que tingueu ocasió també per a, si podeu convidar algú que no siga de la vostra família, dels vostres amics, que està passant-ho mal, que necessita ajuda, que està desvalgut, que està malalt. Bueno, pues, ixe és el millor exemple per a que compartisca la taula amb tots vosaltres un dia com estos. Res més, amics, que ho passeu bé. Este és el capítol 27, el 27è de lliçons per a distingir el valencià del català. Tornarem d'ací una setmaneta i adeu.